La lectura a mi m'agrada molt, llavors jo crec que tothom l'ha de poder gaudir, poder aprofitar-la per poder ser alguna cosa molt bona en el futur. Ens va semblar molt interessant que aquests nens i nenes de 5è i 6è de primària escollissin els seus contes preferits i en féssim un audiollibre. Des de la Biblioteca del Maragall, sempre, a part de fomentar la lectura, que és com l'eix principal, hem fomentat molt sempre el tema de les arts en general, tant la música com el teatre, les arts plàstiques. Tenir audiollibres infantils amb veus infantils crec que pot ser interessantíssim perquè viatgin a casa de les famílies. I de seguida vam pensar que un receptor interessant eren els nens i nenes amb discapacitat visual o amb ceguesa. L'acollida serà realment bona perquè quan estem introduint el tema dels audiocontes, que en general solen ser edats força infantils, podran connectar de manera molt més ràpida amb les veus d'altres infants. I en el taller el que vam intentar és això, que ells poguessin expressar amb la veu la por, l'amor, l'emoció que sentíem en cada un dels contes. Ens va ajudar molt fer-los tancar els ulls i escoltar els companys per entendre com una persona, un nano sense visió, podria rebre aquestes paraules que nosaltres trèiem. I es va trobar amb una gran sorpresa, la millor sorpresa del món. Se us acut algun efecte?